Contrast és un col·lectiu de periodistes que ens unim el 2010, encara que ja ens coneixíem abans, amb un objectiu, som crear xarxa entre nosaltres, col·laborar per fer un tipus de periodisme en el que creiem, que és un... Nosaltres creiem que el periodisme ha de tenir... És una eina de transformació social i ha de tenir uns objectius de transformació. I és un periodisme diferent al que podem trobar als mitjans generalistes, als mitjans de comunicació de masses, perquè dona més força doncs, a temes socials i vol aprofundir en aspectes que no aprofundeixen normalment els mitjans. El projecte Després de la Pau és un projecte que consisteix en una sèrie documental on tractem què ha succeït un cop es firmen els acords de pau en un país i hem escollit països de diferents regions del món, són 7 països, i pretenem explicar partint de dues tesis. Una, que no quan s'assignen els acords s'ha aconseguit la pau, sinó que és aleshores quan comença un procés de construcció de pau. I dos, també partíem de la tesi de que hi ha molts periodistes que cobreixen les guerres, però un cop s'assignen els acords de pau, no n'hi ha tants que es queden al país per explicar el complex procés que comença aleshores. Hem escollit conflictes de diferents regions del món justament perquè ens interessava comparar els diferents camins cap a la pau que emprèn cada país. Però sí que hi ha punts en comú en cada conflicte. Les seqüeles amb les víctimes és molt similar, no? El dol que han de fer per, com a víctimes o com a familiars de víctimes, la importància de trobar els desapareguts, d'enterrar els morts o les restes dels seus morts per fer un procés de dol sa, que dirien els experts en salut mental. També la dificultat de reconciliar els bàndols enfrontats, la dificultat de tornar a conviure, de deixar enrere aquell moment per construir una societat nova i la importància de la memòria, de recordar... Nosaltres, ja quan expliquem totes les idees que tenim dels conflictes, bevem molt de les respostes que ens donen les nostres entrevistats i una de les coses que m'ha après és que molta gent ens ha dit si no es fa memòria, si no t'explica la veritat, correm el risc de que torni a succeir. I també fins i tot amb la justícia sí que és un element comú. El que passa que no és un element comú si només agafem un camí i una manera d'entendre la justícia, no? Però al final algun tipus de justícia ha d'haver-hi, no? Sigui des del punt de vista de la justícia occidental que entenem o sigui amb sistemes tradicionals on també s'inclogui un procés de reparació. No vull que d'alguna manera la justícia, que és un reconeixement i una reparació, també estava exigida o demandada des de la societat civil i des de les víctimes, no? Sí, les víctimes demanen ser reparades. Sempre comentem, no, que al final el que succeeix és que aquells que signen els acords de pau no són les principals víctimes d'un conflicte, no, armat, i aleshores creiem en la importància de reivindicar que al final qui pateix més les guerres és la societat civil i alhora no s'han de quedar en aquest rol de víctima, sinó que també són les persones que tenen un potencial molt potent per construir i col·laborar en la construcció de pau. No? Però el que queda clar és que sí que és veritat que la societat civil, i posem un èmfasi especial en les dones, que alhora són víctimes principals dels conflictes i actores de canvi, de construcció de pau, tenen un pes molt específic com a víctimes. Les dones tenen un paper molt important en els nostres documentals perquè les dones són principals víctimes de les guerres, però també són molt importants com a constructores de pau, com a societat civil, com a agents de canvi a l'hora de treballar per la pau. Es considera, encara que no es compten bé ja pels processos de pau i per les negociacions, està considerat que les dones poden aportar molt en aquests processos, sigui per la seva capacitat de diàleg major que la de l'home, sigui perquè no intervenen tant en el que és el conflicte bèl·lic, la guerra, o per les seves característiques com a dones, no? Però sí que cal incidir molt en el seu paper com a constructores de pau. Sí, també perquè en molts casos és el que deia la Iolanda, no? Que
en el front o en el conflicte armat directe, la majoria són homes, i aleshores les que es queden vídues i han de fer tota la tasca de recerca de desapareguts, per exemple, d'exigir als polítics i a la gent de les institucions mesures de reparació, són les dones, no? Aleshores estan organitzades i fan sentir la seva veu i es pronuncien per fer les reivindicacions. I també, suposo, per el sistema patriarcal en el que vivim, es considera la dona... Jo crec que la dona pot jugar un paper agafant-se en aquest paper de debilitat que li dona el sistema patriarcal per fer accions que no se'ls permetria fer a homes. Ara penso en un documental que vaig veure d'Argentina, de familiars desapareguts, que feien accions no violentes, però molt potents i que podrien detenir-les i encausar-les i denunciar-les, que segurament elles explicaven que si fossin homes potser no els hi permetrien, però per ser dones tenen aquesta cosa de... són inofensives i poden agafar aquesta escletxa, no?, del sistema i lluitar pel que volen. A veure, jo crec que no hem de caure en pensar que si no hi hagués un primer món, el tercer món o aquests països en guerra, no hi hauria guerra, perquè també això es tracta com el bon salvatge africà, no? O aquest mite de pensar que són bons i viurien en un paradís. Però sí que és veritat que la colonització és com a mínim una de les causes de molts dels conflictes que hem estudiat. Ara penso en Ruanda, per exemple. El colonialisme belga va ser el que va establir les grans diferències entre hutus i tutsis, per exemple. No és que no existissin, però el colonialisme belga va crear molta de la rivalitat que hi havia entre aquestes dues comunitats. O en el cas de Guatemala, si no fos per la ingerència dels Estats Units en contra d'una reforma socialista o una de reforma agrària, potser no, el conflicte no hagués escalat de la mateixa manera. No vol dir que dins del país n'hi hagués gent en contra d'aquesta reforma, que amb el suport de les interessos geopolítics dels països poderosos els conflictes serien diferents. I després, fins i tot, en el postconflicte, moltes vegades també hi ha molta ingerència, no? És a dir, un cas és Ruanda, no? Que tota la polèmica que hi ha hagut en la manera que tenia Ruanda de gestionar la justícia, no? De quin model de justícia decidia aplicar, no? Que hi ha hagut molta crítica en emplear el sistema tradicional de les gatxatges perquè no era garantista i tot això, no? Vull dir que fins i tot després del conflicte també a vegades volem imposar la manera de gestionar conflicte a altres països, no? Que també tenen les seves. Sí, clar, i els programes de pau que s'estableixen des de les grans potències són una via més de colonitzar, no? Com passa amb els programes de desenvolupament, els programes de peace building són una manera de portar el neoliberalisme a segons quins països. Només hem de veure el cas d'Iraq, no? Per veure com això passa. Un cop s'assignen uns acords de pau, comença un procés que pot durar molts anys o, de fet, poden ser processos inacabats, no? Que al final depèn també quina sigui de quina manera entenguis el concepte de la pau, no? Per nosaltres, no?, que sempre ho defensem, partim d'una pau positiva, no?, que va molt més enllà de l'absència de violència i que aleshores l'agafem en termes també de que es compleixi una sèrie de requisits a nivell de reparació, que comentàvem, de justícia, de memòria i veritat, però també a nivell de justícia social, no? Que moltes vegades en els orígens dels conflictes està i és de forma notòria el tema de la desigualtat i les diferències, no? Aleshores, clar, si entenem la pau com també una absència de desigualtat social, estem en constant, o hauríem d'estar en constant construcció de la pau, d'alguna manera. No, nosaltres no creiem que hi hagi pau sense justícia social. Si considerem la pau com l'absència de violència directa, de guerra, sí que hi ha, però amb la desigualtat que hem vist, per exemple, en països com Guatemala, no? Que la desigualtat entre pobres i rics és absolutament insultant,
no creiem que pugui donar pau perquè continua havent-hi les causes per tornar a agafar les armes com quan es van agafar en aquell moment. No vull dir que justifiqui que s'agafin les armes, però sí que sí, igual que es van agafar en aquell moment, hi ha les mateixes raons actualment per agafar-les. Hi ha una cosa interessant, no, que ha sortit en alguns documentals, que és que ens diuen quan es construeix la pau, en la majoria dels casos no s'ha de tornar a la situació anterior d'abans que signessin els acords, sinó el que s'ha de fer és canviar, perquè la situació anterior és la que ha originat, no?, el conflicte. Vull dir que al final ha d'haver un nou escenari. Si no, s'ha de tornar a la situació d'abans, sinó crear un nou escenari. Clar, que és la base de la transformació de conflictes, no? És diferència de la gestió de conflictes o la resolució, que és agafar el conflicte i utilitzar-lo per transformar la situació prèvia. Jo no parlaria d'utopia en demanar que la situació canviï després d'una guerra, no parlaria de dificultats, no? Tal com s'estan construint les coses. Seria possible, però el problema és que els poderosos de llavors moltes vegades són els poderosos actuals els que no els interessa canviar la situació, no? També depèn moltes vegades de qui ha guanyat la guerra i qui l'ha perduda, per veure quines són els canvis que es donen. Clar, aquí no s'ha portat a terme, no s'ha dut a terme un procés de construcció de pau, no? Després d'un conflicte armat i una dictadura, no? Tampoc hem complet. Si partim una mica d'alguns aspectes que creiem que són bàsics per construir la pau, diguéssim que l'estat espanyol tampoc s'estan complint, no? I de fet sí que és, no?, que és fruit d'un pacte, no?, que es basa una mica en el silenci, no?, i en l'oblit. I això també té el risc de que es repeteixin estructures i patrons que s'han produït anteriorment. Vull dir que no cal que anem a països d'altres continents per trobar exemples, no, de la mala gestió, o que nosaltres podem considerar que és una mala gestió d'un procés de construcció de pau. Les seqüeles de la guerra afecten a les generacions posteriors en diferent mesura, sobretot si no s'ha fet feina per construir la pau. Perquè encara que potser el dolor no és tan present o les cicatrius no estan obertes perquè no has viscut directament el conflicte, s'hereta dels pares, s'hereta dels missatges, dels mitjans de comunicació, de l'entorn. Un exemple, i també de les polítiques que sorgeixen del conflicte. Un exemple clar que surt a un dels nostres documentals, el de Bòsnia, és el de nens petits que no van viure la guerra perquè van néixer després dels acords de pau, però que arran dels acords de pau que divideixen Bòsnia en dues, Bòsnia i Hercegovina, en dues entitats, una com més serbo-bosniana i l'altra croato-bosniana i musulmana, en escoles, perquè la població continua vivint a les dues zones, doncs hi ha escoles que separen els nens segons la seva adscripció ètnica, encara que visquin a la mateixa població. Llavors, és una seqüela clara de com generacions posteriors que no van viure el conflicte estan vivint, perquè els seus pares van anar junts, van lluitar a la guerra, però van anar junts a l'escola, i ells ja se'ls separa d'aquella altra comunitat i se'ls està ensenyant que són els altres, els que han de témer, amb qui no han d'estar junts, els dolents, i clar, la classe els explica una història diferent de la de l'altra escola. La perpetues una mirada determinada de l'altra, i des del desconeixement, perquè aquests nens i nenes no tenen l'oportunitat d'experimentar i de sortir d'aquesta generalització de l'altre com l'enemic i el diferent, i experimentar que la creació de l'altre pot desaparèixer a partir de l'experiència. No hi ha aquesta possibilitat, no es dona. No? I si es donés, vull dir, les coses i les mirades canviarien molt. Really? Jo crec que ja els mitjans en general cobreixen més amb la guerra que els processos de construcció de pau, perquè tendim a tenir una mirada molt reduccionista i molt simplificada del que és la pau, justament, no? Vull dir que moltes vegades reduïm el concepte de pau a l'absència de violència directa, no? Llavors, clar, si tenim aquesta mentalitat, quan s'assignen uns acords de pau, el pitjor ja ha passat, i sembla que el camí ja sigui allò, un camí fàcil, i que tot sigui senzill i ràpid, no? I aleshores jo crec que neix una mica per aquí, no?, aquestes dificultats de tractar el postconflicte,
i a part que són processos llargs que requeririen un seguiment i un esforç i unes dinàmiques des dels mitjans de comunicació que a vegades són difícils d'aconseguir, no? Aquests espais per tractar processos més complexos. Vull dir, la guerra es fan cròniques més diàries del que va succeint el dia a dia, que saps que comença en un moment i que en principi acabarà en algun moment amb una signatura d'acords, no? Els processos de construcció de pau van lligats a molts condicionants, no? I que requereixen una anàlisi moltes vegades molt més profund, no? I a llarg termini. I després, si ho portem a l'ABC del periodisme, les interessa la notícia dolenta, el conflicte... Sempre t'expliquen, no?, que si intentes fer un diari de notícies positives no tindrà cap interès, no? El periodisme dels mass media es basa més en explicar el que no funciona, no? Per això es diu el no news, good news, no news, o no news, good news, no? Clar, de fet, per això, és a dir, explicar, clar, també després hi ha moltes maneres d'explicar-ho, no? Nosaltres també partim de la base que per explicar la construcció de pau podíem criticar, no?, perquè tots els processos de pau són criticables, però també ens semblava una bona oportunitat per reforçar que hi ha coses positives i que hi ha societat civil organitzada, sigui o no una majoria, no?, perquè a vegades no només hem d'explicar el que succeeix en general i el que duen a terme les majories, sinó que hi ha casos de minories que també s'han de reivindicar, i ens semblava interessant això, no?, també posar en valor aquelles accions i aquells processos que està desenvolupant la societat civil. Els mitjans de comunicació no podem oblidar que són un negoci, que són davant dels públics, però que també ho són perquè han de donar comptes dels seus estats, dels beneficis o pèrdues que tenen. Llavors sempre pensen en les vendes i en les famoses audiències, no? Llavors s'ha creat, no sé que si és primer l'ou o la gallina, però s'ha creat aquesta idea del que interessa al públic. No és ni cap tema en profunditat, ni temes massa seriosos. I vivim també en aquests moments amb tota la informació a l'instant, molta informació, però la infoxicació, no? Moltes dades, però poca profunditat, molt del titular. Llavors els mitjans de comunicació responen a aquestes idees. A més, dels interessos polítics i sobretot empresarials, de qui depenen, no? Ja és sabut entre el món del periodisme i de la societat que un mitjà mai farà o mai donarà notícies negatives de què, i primer de la gran multinacional a la que pertany o de l'empresa que inverteix molts milions d'euros en publicitat. Sí, que al final jo crec que hi ha, no, que es dona el traspàs del que al final qui és el públic d'un mitjà de comunicació acaben sent els anunciants, no? Vull dir, el pes que agafa l'anunciant, perquè sense anunciants hi ha mitjans de comunicació que s'enfonsen, i de fet ara amb la crisi també s'està notant la davallada de la publicitat en els mitjans, fa que molts mitjans de comunicació hagin vist com els seus beneficis van baixant i tinguin moltes dificultats, doncs clar, al final té tant poder aquest anunciant, no?, que condiciona també, no?, alguns continguts. Ho hem vist en un cas recent de la vaga de fam dels treballadors de Telefònica, que ha costat molt que entressin en agenda mediàtica, no? Perquè tots els mitjans, la majoria dels mitjans, que els ha passat pel cap que Telefònica és un gran anunciant que porta molts diners als mitjans de comunicació i que posant depèn que en els seus mitjans, no? Que això és una cosa que té molt, molt poder, no? I jo crec que això és molt perillós, perquè al final es converteix en un negoci i en unes transaccions econòmiques, no? I l'interès públic passa a segon pla. Jo recomanaria llegir més d'un diari, poder comparar, perquè jo crec que igualment a la premsa o als mitjans de comunicació hi ha bons professionals que fan bona informació, jo no els descartaria, però saber molt bé qui és el propietari d'aquell mitjà que s'està consumint. I si pot ser comparar una mateixa notícia amb una altra mitjà. I després anar molt a buscar altres fonts. Hi ha molts, molts mitjans de comunicació alternatius, que són molt modestos, però que tenen molta gent treballant amb moltes ganes de donar-nos aquesta informació que no es dona als mitjans de masses. I gràcies, o suposo que gràcies, perquè a mi m'agraden les consultes, totes les xarxes socials estan
dic que em provoca dubtes perquè les xarxes socials també fan que moltes notícies no siguin veraces o que no siguin ben contestades, que és una de les bases del periodisme. Però sí que crec que hi ha les fonts d'informació són molt més plurals i s'amplia molt i pots arribar a molta més informació i molt més coneixement que llegint només un diari o sent fidel a una televisió o un mitjà de comunicació, perquè se t'obre la perspectiva i pots veure molts punts de vista en un mateix tema. Sí, no, jo crec que el tema de les xarxes i d'internet ha portat unes possibilitats i ha ampliat i ha donat com un moment de glòria al periodisme, per una banda, i per l'altra ha sigut tan ràpid i hi ha una sobreinformació tan forta que correm el risc de no saber descodificar, no?, tota aquesta informació. I jo crec que per això hem d'estar com alerta i partir de la base de que no tot el que circula per la xarxa és cert, no?, i tenir aquesta perspectiva crítica, no sempre confiats. No? I això, i analitzar una mica la informació des d'un punt de vista crític i conscient de que a la xarxa pot escriure una persona que segueixi uns criteris periodístics i pot escriure una persona que pugui fer circular una informació falsa durant una setmana. No? Vull dir que podem trobar de tot. Sí. L'esperit crític ha d'estar a tot arreu, des del mitjà superpoderós que depèn d'un grup immens que té mitjans per tot el món, però també del tuit que fa una persona desconeguda, un individu, perquè la crítica l'hem de demanar a totes les fonts, la veracitat, la contrastació i les mateixes exigències i saber destriar. Suposo que també això, hi ha generacions que hem estat a mig camí entre l'analògic i allò internet, i també crec que suposo que ara les escoles s'han de donar eines, no?, per saber destriar de tot aquest volum d'informació de quina manera l'hem d'analitzar i descodificar, no? També s'ha d'ensenyar a les escoles, suposo, això. Recomanem mitjans alternatius per consultar fora dels mitjans de comunicació de masses. El setmanari de directe, per exemple. El diagonal a nivell estatal. També, si es volen informar sobre el tercer sector, està bé la web de Canal Solidari. Parla amb moltes ONGs i associacions. Per relacions internacionals i geopolítica, jo recomano també Le Monde Diplomatique, que ofereix un punt de vista amb molta més profunditat i diferent. Ràdios comunitàries. Aquí tenim una escola immensa de ràdios lliures, no?, com Ràdio Bronca, Contrabanda, Ràdio Pica, vull dir que tenim una trajectòria interessant. I fins i tot existeixen ara col·lectius que no són mitjans de comunicació però que estan treballant el tema de l'audiovisual i que estan oferint material audiovisual que a vegades no són els mitjans de comunicació, com la tele, com la comissió audiovisual del 15M. Les guerres són més escèptiques, com a mínim com ens les mostren els espectadors a les televisions, no? Per exemple, no ho són en la realitat, perquè des de la Segona Guerra Mundial, les víctimes cada vegada més són la societat civil i pateixen moltíssim, no? Nens, persones del carrer. Jo crec que com aquestes guerres quirúrgiques, no? Aquestes guerres que ens intenten mostrar, que es fan des d'un avió, des d'un ordinador, llançant un missil, no el cos a cos, i per tant ens les transmeten així, o sigui, són així i ens les transmeten així, ens crea una distància, no? També hi ha aquesta por, aquesta sensibilitat de no oferir imatges que facin mal, que tanquin l'estómac quan estàs sopant, veient altres notícies, que sempre s'ha creat debat, no? Si sobreutilitzar aquestes imatges dramàtiques pot ser una mica sensacionalista, però alhora, si no les ensenyes, de vegades sembla que la gent no reacciona, no? Perquè veu les guerres com si fos una pel·lícula. Però jo crec que alhora, en el sentit de que, o sigui, alhora hi ha aquests eufemismes, però alhora s'ha donat un fenomen a través justament de les possibilitats que ofereix internet, que s'han humanitzat molts conflictes a través de l'experiència de gent que els està vivint en primera persona, que ara té la possibilitat de fer un vídeo amb el seu mòbil i penjar-lo a la xarxa, i que els mitjans de comunicació arribin a utilitzar els vídeos de les persones que estan vivint el conflicte en primera persona, Twitter que pugui seguir un conflicte a través d'una persona que està a Gaza, que et pugui estar tuitejant, no?
que també hi ha la possibilitat de rehumanitzar-ho a través de l'activisme i el periodisme que fa la gent des de dins del conflicte. No? La responsabilitat del periodisme és informar els seus lectors o els seus espectadors donant la pluralitat, els diferents punts de vista d'un fet, del fet que està explicant. Intentant, jo no crec en la neutralitat, crec que no existeix, que no som objectius, però intentant sortir de l'opinió pròpia del periodista o del mitjà per poder oferir els diferents punts de vista. Bàsicament, això. I sobretot oferir la clau o les claus per entendre el per què, no? Que moltes vegades el periodisme tendeix a explicar què ha passat, quan, a on, però s'oblida de l'element allò essencial que són els motius, no? Que a vegades són difícils d'explicar, però sí que s'ha d'intentar apuntar a les claus dels per què's, no? I dels orígens. Sí, això em fa pensar el que diu la Gemma quan veiem el tren notícies, per exemple, aquí a casa nostra, de vagues, no? De vagues d'autobusos o de metro, que em trobo interpel·lant, no? El té notícies que et diuen avui, treuen l'andana, la gent fent cua, esperant, queixant-se, i acaba la notícia, no? De la vaga que ha provocat tants mal de caps i dius, que no m'ha d'explicar per què estan fent vaga aquests treballadors. Només em ensenyes les conseqüències i com està molestant, però no la raó per la qual. Llavors, si jo entenc aquesta raó, i estic d'acord o en contra, potser entenc de diferent forma aquesta vaga quan hagi d'esperar amb el metro o pugui entrar. Nosaltres vam fer un projecte que, o sigui, treballant amb la campanya Roba Neta, que és una campanya que tracta les condicions, explica una mica quines són les condicions laborals en què es produeix aquella roba que consumim aquí. No? Aleshores, el que vam fer una mica era tractar aquest tema, però des del punt de vista de la roba per l'administració pública. És a dir, uniformes de metges, bombers, policia, tota aquesta roba es produeix a algun lloc. I molta d'aquesta roba es produeix a altres països que no són l'estat espanyol, perquè hi ha mà d'obra més barata i facilitats a nivells d'impostos o el que sigui. I llavors vam agafar l'exemple de Marroc. I vam anar a mirar una mica en quines condicions laborals es produïa els uniformes de personal que treballa per l'administració pública. Aleshores, volíem remarcar que aquella roba que ens posàvem aquí tenia un origen i que aquest origen sovint no respectava els drets humans, no? I violava els drets dels treballadors i les treballadores del tèxtil. Em posàvem de manifest això, no? De que moltes vegades en el procés de consumir estem tan distanciats del procés de producció que desconeixem en quines condicions es produeix, no? Aquesta roba. Pot ser roba o pot ser el mòbil pel qual estem parlant cada dia, no? I volíem posar de manifest això. Però alhora també hi ha associacions, i allà posem de relleu un sindicat de treballadores, dones marroquines, que estan lluitant i estan denunciant cada dia les condicions laborals en què es produeix aquesta roba. No crec que hi hagi una democràcia als mitjans de comunicació. També s'hauria de veure què entenem per democràcia, no? Però si entenem per democràcia el que tothom té el mateix poder de decidir, no? En una persona o un vot, no? Perquè la majoria de mitjans de comunicació que són de fora, mitjans assemblearis o alternatius, són empreses jeràrquiques on decideix primer el teu, si ets un redactor, primer el cap de la teva secció, després el director, i el director li mana al propietari d'aquell mitjà. O sigui, el propietari d'aquell mitjà potser rep la trucada de l'empresa que posa publicitat en el seu mitjà o del polític tocant-li al justo dient-li que aquella pregunta no li agrada. Per tant, si creiem que la democràcia és una mica la decisió de tot un equip que treballa, per exemple, en un mitjà de comunicació, no ho seria, perquè no tots tenen el mateix poder de decisió. No sé si pot fer la punt també de que també hem de reivindicar la democràcia de l'accés de les persones als mitjans. És a dir, que les fonts no siguin sempre les mateixes, que hi hagi una pluralitat de fonts i que hi hagi col·lectius que també puguin accedir i puguin donar la seva opinió als mitjans de comunicació. No? Això també seria una democratització dels mitjans, no? En quant a accés i en quant a donar espai
a detenir qui i a detenir qui no, no? Obrir aquest accés a fons.